Um, un 9 d'octubre, avui tornant a, a demostrar aquesta imatge transversal d'unitat, del sobiranisme, de la societat civil, uh, davant del que va passar fa 3 anys, i una lluita que segueix compartida, que implica, uh, que té conseqüències, uh, soc jo qui parlo perquè en Jordi Cuixart, president d'Òmnium Cultural, 3 anys després segueix empresonat, igual que la resta de presos polítics exiliats, les gairebé 3.000 persones que han patit repressió des de llavors fins ara. Per això avui també és un dia de commemorar el que va passar aquell 1 d'octubre, aquest exercici de desobediència civil, aquest exercici d'autodeterminació que va fer la ciutadania al nostre país d'empoderament. Però la vegada que la ciutadania a Catalunya va empoderar-se, també va ser l'inici, el clímax de la repressió de l'Estat. L'Estat va decidir jugar totes les seves cartes amb violència, amb repressió, i això no és que faci tres anys, és que durant aquests tres anys no s'ha aturat, seguim amb la mateixa situació, amb presos polítics, amb exiliats, amb gairebé 3.000 persones eh, perseguides per la justícia, represaliades per l'estat espanyol. Um, per això també avui som aquí per recordar aquestes més de 600 denúncies que es van presentar contra la policia, contra els comandaments policials que no s'han investigat, per això també avui som aquí per dir que arribarem fins al final, que no quedi, eh, que no hi hagi ningú amb impunitat davant de la violència que es va exercir, davant d'allò que l'Estat va decidir fer aquell 1 d'octubre, per salvar la unitat d'Espanya van decidir trencar qualsevol regla de convivència i davant d'això hi ha d'haver aquesta unitat antirepressiva i aquesta voluntat també de seguir treballant perquè la ciutadania del nostre país pugui exercir l'autodeterminació, la aquesta unitat que avui tornem a demostrar avui 1 d'octubre aquí davant d'un col·legi electoral de Barcelona que va patir també la violència de l'Estat. Seguirem treballant per aquesta imprescindible amnistia pels presos polítics, pels exiliats, per les gairebé 3.000 persones que han patit persecució, perquè entenem que és aquesta l'única solució política. Seguirem treballant per l'autodeterminació. Seguirem treballant perquè hi hagi aquesta necessària resposta davant la repressió, però també, sobretot, una proposta, una proposta del sobiranisme, de l'independentisme, una proposta de futur que ens permeti seguir avançant i culminar allò que l'1 d'octubre, aquell exercici d'autodeterminació que vam començar l'1 d'octubre d'avui fa 3 anys.